des de fa uns dies, vol dir des de... O sigui, aquí, des de que va ser un èxit en ells, doncs han sorgit un munt d'iniciatives i s'està intentant muntar una coordinació i plantejament general d'això. Si tot va com està previst, jo dic que depèn de les properes hores, dilluns és quan ja llançarem des de decidim.cat tota una sèrie de protocols de com s'ha de fer. Tècnics, etc, etc. Efectes, evidentment, que cadascú ho faci com considero oportú, però donant unes línies d'actuació, perquè no té sentit que la infinitat de problemes els hi posa només un. Estem parlant aquí, estem parlant d'una cosa, la qüestió bàsica és que és la primera vegada que es fa en la història del món. Jo ahir ho estava parlant d'un funcionari de Nacions Unides que estava bocabadat de com esteu fent això. Perquè unes eleccions sense cens electoral, sense llista d'electors. Si vostès han estat en alguna elecció, o bé una elecció pública oficial, o bé una elecció on sigui, encara que sigui la comunitat de propietaris de l'escala, hi ha una llista en la qual tens els que són d'allà. Això és la primera vegada que no tens una llista d'electors. Això s'ha fet altres vegades per Nacions Unides, en els països en els quals estan en situació de crisi i s'han cremat els arxius, etc. Cambodja, Guatemala, etc. En aquesta mena d'eleccions. Però amb una diferència. Nacions Unides ho fa amb el suport de les autoritats locals i estatals. Nosaltres ho fem no amb el suport, per dir-ho de manera suport. Llavors aquí es basa en una cosa, en que siguin fiables els resultats, en que siguin fiables que només vota la gent d'aquella població i que només vota una vegada. Que només vota una vegada es podria fer d'una manera barroera estil Afganistan, com s'ha fet ara, i és amb el dit d'un color horrorós que durant 4 dies no se'n va la lluita. No cal. Informàticament es pot fer, està muntant, no us explicaré el sistema perquè seria molt bé. Però en qualsevol cas, són infinitat de qüestions. Com s'identifica la gent, com s'identifica no la identitat de la persona, sinó la residència d'aquella persona, perquè hi ha casos en què els documents consta la residència anterior, etc, etc. Però no té sentit que això cada municipi tingui que improvisar el seu compte i tenir que muntar tot això quan ja està fet i està contrastat. I segona, i aquesta és la consideració general d'això, això és un referèndum nacional, no és referèndum local. Per tant, com a tal referèndum nacional, ja s'ha fet, ja s'ha començat a fer a ells. En conseqüència, l'electorat ha de ser el mateix i la pregunta ha de ser la mateixa. No, literalment la mateixa no. No, per exemple, no diria Europa, sinó que diria Unió Europea. Sí, escolta, perdó. Tampoc me recordo de memòria, eh? No, i sobretot l'electorat, perquè clar, l'electorat a Arenys, amb clau o sense, no entrarem en això, es va ampliar el dret de vot, que també ho poguessin fer els majors de 16 anys, i els estrangers. És a dir, els que estiguessin empadronats, encara que no tinguessin la nacionalitat de l'estat espanyol. Com a quantitats homogènes has de seguir, perquè el discurs ha de ser el mateix. Si és un referèndum nacional, és una sola pregunta la que es fa. La pregunta... Perdoneu, perquè hi ha hagut 2.600 persones que han votat això. Arenys va funcionar perquè va haver... És a dir, el model Arenys, que és el que funciona en el sentit que assegura que efectivament només voten els que són d'allà i només voten una vegada i els resultats són fiables, amb un resultat de participació del 41%, és quan hi ha una conjunció de dos factors. El primer, el més important, és que efectivament hi hagi un gruix de persones, associacions, entitats que treballin. I el segon és que hi hagi un suport per part d'alcaldes i regidors. No com a tal ajuntament oficialment, com a administració pública, però sí que estiguin implicats. No que votin a favor, que també, perquè evidentment si voten a favor en contra de la moció, evidentment estan en contra, sinó que estiguin implicats. El segon factor no és imprescindible, però evidentment ajuda molt. Per tant, clar, la idea en principi, insisteixo que estic parlant de coses provisionals perquè no estan tancades, eh? La idea seria la de que el 13 de desembre solament s'hi fes en aquells municipis en els quals no baixi la mitjana de participació, en la qual es pugui raonablement pensar que s'arribarà al 41% de participació. Perquè, per exemple, necessites una mesa electoral per cada 1.000 electors, per cada 1.000 persones amb dret a vot. Això suposa, aquí, suposa 5-6 meses electorals, més una pel poble corrent, però 5-6 meses. Si parles de 6 meses, suposa 3 persones per cada mesa. Si aquestes persones no estan tot el dia, sinó que ara ells es van tornar a 3 torns, suposa 9 persones per mesa. 9 persones per mesa a 5 meses o a 6, suposa 54. Només per a fer aquesta funció. Seguretat. Més el voluntariat que fa falta per seguretat, més el del vot de correu, més, etc, etc. És a dir, quan es pugui donar i es pugui fer això, primera tomada. Però això tampoc, en principi, ara no es faria en cap població gran. Per aquesta raó. Per què? És més fàcil si es fa, no és imprescindible, però és més fàcil si es fa en